categoria esportiva. Club Marítim Cubelles. És una entitat esportiva amb 42 anys d'història al municipi. L'objecte i activitat principal de l'entitat és l'ensenyament, el foment, desenvolupament i la pràctica continuada de la vela lleugera, fonamentalment la modalitat de patir de vela sènior i patir de vela júnior. A més de la vessant formativa i social amb nombrosos cursos i activitats obertes a tota la ciutadania, el Club Marítim Cubelles també té una important plantilla de navegants que han assolit grans fites al llarg de l'any duent el nom de Cubelles a les primeres posicions de l'Interclubs Garraf, el Campionat de Catalunya en diverses categories i la Copa d'Europa de patir de vela. Alberto Soriano. És un jove de 27 anys que en du més de 20 vinculat al Club Futbol Cubelles. Ha passat per totes les categories, fins a l'amateur i al primer equip. A més, ha entrenat a equips de formació del club amb gran dedicació i estima pel Club Futbol Cubelles. Club Tenis Cubelles. És una entitat esportiva que participa en competicions oficials de tenis en diverses categories i fomenta l'aprenentatge del tenis en joves i adults. Només en la temporada 2011-2012, més de 370 alumnes van passar per l'escola i l'entitat compta amb 580 socis empadronats a Cubelles. Destaquen les nombroses activitats que organitzen que els ha valgut per rebre reconeixements de la Federació Catalana de Tenis i la Direcció General de l'Esport. Per exemple, l'11è Torneig Social d'Hivern, el Campionat de Catalunya de Tenis Platja, l'11è Open Vila de Cubelles i diverses col·laboracions amb actes organitzats per la Regidoria d'Esports, com recentment un torneig solidari per recaptar material esportiu i diners a través de l'ONG Raquetes Solidàries.